La recollida selectiva de residus és un dels grans avanços que les respectives localitats han fet durant els darrers anys en quant a la sostenibilitat i la neteja es refereix. El reciclatge, tot i que depèn de la voluntat de cada veí, al tindre que anar en persona a dipositar els residus de forma selectiva, s'ha revelat com a una bona opció per a reutilitzar materials que així ja no acabaran contaminant l'entorn. A la pràctica totalitat de poblacions de l'interior alacantí existeixen contenidors de recollida selectiva de residus o bé instal·lacions conegudes com a ecoparcs. En aquestes superfícies es concentra la major capacitat de recollida selectiva de residus que, en moltes ocasions, no poden ser dipositats en els contenidors repartits pels cascs urbans. A Ibin existeix un, la gestió del qual acaba ara de ser adjudicada per part de l'Ajuntament a una nova empresa que s'encarregarà de la selecció dels residus a reciclar. Ho ha fet després de que l'anterior contracte ja hagi caducat i per un termini de 2 anys ampliable a 2 més, període durant el qual la concessionària rebrà un màxim de 103.000 euros, xifra que varia en funció dels residus dipositats. Altre tema important en el que vol incidir el consistori Berudes en la conscienciació ciutadana per tal de que els veïns siguin conscients de que cal dipositar els residus en el seu lloc pertinent per a facilitar el seu reciclatge. Els abocaments de residus en contenidors que no són aptes per albergar-los al casc urbà o els vessaments incontrolats són dos dels problemes que registren en la vila joguetera en aquest sentit, una situació que vol aturar l'Ajuntament. Per això han fet una crida a la població per tal de que utilitzi l'ecoparc per a dipositar elements com mobles o electrodomèstics, a més de líquids perillosos. A banda d'això, els Iberuts tenen al seu abast un servei de recollida d'efectes completament gratuït que els trasllada fins a l'ecoparc, una infraestructura oberta tots els dies de l'any, a excepció de Nadal i Cap d'Any.